La Model ja és a punt per tancar definitivament les seves portes demà després de 113 anys d'història. Aquesta serà la seva última nit en funcionament. Aquest matí hem pogut entrar amb les càmeres i hem vist una Model pràcticament deserta. A la cuina preparaven els últims àpats de la presó, on ja només queden 24 presos preventius que seran traslladats a altres centres demà, la majoria a Brianzo. Ara, una de les incògnites és què es farà amb l'espai que ha ocupat la Model durant més d'un segle.